Anem a parlar d'un tema polèmic, evidentment ja han fet algunes entrevistes al voltant d'este tema, en el qual anem a iniciar una sèrie de converses, en este cas amb el següent convidat. I és que anem a parlar, senyors i senyors, del Port de València, de la polèmica ampliació. Ja sabem que està aprovada, evidentment hi ha una sèrie de grups, en este cas veïnals, poblats marítims, Horta, zona, la zona de València. També hi ha entitats, no?, ecologistes, sindicals, que s'oposen i han format una agrupació anomenada Comissió Ciutat Port. Tenim ací a Javier Canales, precisament el coordinador de la Comissió Ciutat Port de València. Què tal? Benvingut. Hola, bon dia. Bueno, ja ens hem assabentat que esteu fent molta força des de la comissió per a oposar-se a eixa ampliació. Una ampliació que està aprovada, evidentment, però al mateix temps està judicialitzada. Conta'ns com està la situació en aquests moments. Judicialment n'hi ha diversos fronts en els quals estem interposant recursos. Un d'ells és davant la pròpia adjudicació de les obres del port, que ara està en aquest procediment una vegada se va aprovar per el Consell de Ministres destinar aquests diners per adjudicar les obres, i n'hi ha altres recurs que és anterior, que és un recurs on s'oposàvem a una resolució del Ministeri de Medi Ambient, on ell se desfeia de la seva responsabilitat de dictaminar si la declaració d'impacte ambiental era vigent, perquè parlem d'una declaració d'impacte ambiental de l'any 2007, és a dir, estem parlant de 7 anys quasi que té d'antiguitat aquesta declaració d'impacte ambiental, i el Ministeri en una ordre pues, va derivar aquesta responsabilitat, la va delegar en ports de l'Estat, de la qual forma la mateixa entitat que feia les obres se convertia en jutge i part per a decidir si ambientalment i les obres complixen la legislació, i això és un recurs que tenim interposat ara mateix. Com naix, evidentment, aquesta comissió, aquestes sinergies de veïns, sindicals, etcètera? Pues és una cosa molt, molt important, pensem. La comissió ja té quasi 5 anys d'antiguitat i se va formar pues, precisament quan, més o menys en el mateix moment en què s'adjudicava l'ús d'aquesta ampliació a la multinacional TIL MSC, que és la multinacional que fa tot el trasbàs de contenidors. És una plataforma en exclusiva per a aquesta multinacional. Aleshores, se van reunir unes quantes organitzacions mediambientals i veïnals, tots en el mateix acord de que aquesta ampliació no tenia cap sentit, que era un destarifo mediambiental per a la salut, per al comerç local, i decidiren aunar les seues forces, i ja portem 5 anys pues, lluitant en els tribunals, en el carrer, en tasques de difusió, de sensibilització, etc. Des de la comissió heu denunciat una sèrie de perjudicis, per exemple ambientals, no?, que estarien pràcticament i causarien pues, un gran impacte, no?, en tot, no només en la zona concreta del port, sinó més enllà a les comarques. Clar, és un impacte brutal. Tenim en compte que la ciutat de València té un port relativament jove que ara mateix té una superfície aproximada de 10 km quadrats les instal·lacions del port. Això és 4 vegades el nucli urbà d'Alzira, per exemple. O sea, és que estem parlant, no estem qüestionant una activitat econòmica que és molt important, que València tinga un port i puga aprofitar, estem parlant de la desmesura que té aquesta instal·lació tan gran, no?, cada vegada més gran. La línia del port, des de la dàrsena de l'edifici del rellotge fins al punt més allunyat, són 3 km d'extensió d'instal·lacions portuàries. Això està provocant un efecte barrera en les corrents marines que van en el mar, en el Mediterrani, de nord a sud, i contribueixen a sedimentar la sorra a les platges i alimentar-les de manera natural. Aleshores, aquesta barrera el que produeix és que vaig minvant tota aquesta sorra de les platges, vaig desapareguent,
Aleshores, tenint en compte que n'hi ha un parc natural, com és el de l'Albufera, en una restinga, n'hi ha una zona de protecció d'aus, està protegit tot per la red Natura 2000, és una zona molt sensible mediambientalment i l'Albufera corre un perill de que aquesta restinga, aquestes platges, vagin minvant i corren el risc de salinitzar la pròpia Albufera. És un efecte devastador. De fet, Javier, ja està minvant. Per exemple, les platges del Perelló, platges del Marit de Barraquetes, etc., aquesta zona, la zona sud, litoral, evidentment sí que ha tingut una pèrdua de sorra. La pèrdua de sorra és constant des de que el port va augmentant el seu tamany, no? I aquests efectes cada vegada arriben més junt, com tu dius molt bé, a la zona del Mareny, del Perelló, també està arribant i aquests efectes i estan minvant i ses platges. No? Això és un perill. El port se va comprometre, per exemple, a pal·liar aquests efectes en els seus pressupostos i no ha posat mai un duro per a quan s'han fet algunes intervencions per a omplir les platges d'arena d'una manera que tampoc és que mediambientalment és molt qüestionable, que també està a sos recurrit. El port no ha posat mai un euro per a pal·liar aquests efectes i correm el perill de que quan no hi hagi diners no se puguen pal·liar aquests efectes de manera artificial, correm el risc de salinitzar la pròpia Albufera. I què passa? Què passa amb l'Albufera, evidentment? L'Albufera, tots valencians i valencianes estimem, no? L'estimem, evidentment, sobretot la gent que hem nascut molt a prop d'ella. Clar, les conseqüències poden ser molt tràgiques. Home, evidentment. Ara mateix les característiques de l'Albufera són úniques en el món, no? Aleshores, aquesta possible salinització de l'Albufera, que ja de per si està prou deteriorada per abocaments, que ara ja s'estan controlant, però és evident que aquesta salinització provocaria un caos en la fauna, en la flora, en els arrossals, és a dir, les conseqüències que pot tindre l'efecte continuat d'aquest efecte barrera, d'aquest port tan gegantès que tenim, poden ser irreversibles, hem de parar-lo. Hem de parar-lo. Ahir estem veient algunes imatges, no? de vaixells entrant, eixint, creuers, contenidors... Clar, és una miqueta estrany, no? Perquè se suposa que hi ha una agenda, que és la 2030, que està aprovada, i se suposa que València pues, tindria en 2030, no? Zero gasos d'hivernacle, no? Segons diuen, no? Però al mateix temps l'augment i el creixement del port de València suposaria pues, un augment evident de transport, en aquest cas camions, trailers en 35. Efectivament. Una mica contradictori. Clar, bé, en qualsevol cas, parlar d'agendes 2030 és un poquet posar-los a les grans empreses i a les grans constructores un poc és fer-los un favor. Si en comptes de parlar d'agendes 2030 parlarem d'agendes 2024 o 2025, és a dir, per a veure els efectes de lo que, i les recomanacions de lo que s'ha de fer, seria molt diferent a ficar recomanacions a llarg termini, no? És un poquet pervers el fet de ficar aquests objectius tan allunyats en el temps, perquè d'alguna manera estem deixant temps a que totes aquestes accions que són depredadores del territori ens facin convèncer que se pot anar cap arrere i que se poden pal·liar aquests efectes. Aleshores, aquests efectes són superdestructius ja i estan sent-lo. El mateix port, com tu molt bé has dit, no només comporta la pròpia infraestructura d'ampliació del port, tot això requeriria tota una ampliació d'infraestructures al voltant del port de transport, de carreteres. El bypass hauria de tindre major cabuda. Totes les carreteres, la V31, la V21, l'accés nord al port, són infraestructures que són conseqüència i són necessàries per a aquesta activitat tan gegantesca del port i no s'estan avaluant tampoc en el seu impacte ambiental i s'hauria de fer també. S'hauria de fer també. I l'aspecte social, Javier,
Quins són els indicis que esteu estudiant? Com afectaria, per exemple, se m'ocorre, efectes veïnals, també efectes als comerços, comerços dels barris, també es veurien afectats per l'ampliació? Clar, per una banda parlem d'aquests efectes socials des del punt de vista econòmic, no? Des del punt de vista econòmic, quan ens parlen de que el port és un avantatge en tots els sentits perquè comportaria una millora de llocs de treball, el comitè d'empresa dels treballadors de la plataforma pública ja ha dit per activa i per passiva que l'ampliació del nord implicaria una reducció de llocs de treball que ells estan estimant entre 500 i 800 llocs de treball. Un moment. Estàs dient que clar, són xifres totalment distintes. Els que estan a favor, en aquest cas, els partits que han aprovat, no? Conjuntament, clar, clar. No? Els dos màxims partits que han aprovat l'ampliació del port, que estan d'acord, diuen que suposaria l'increment de treball i això no és aixina, i de personal això no és laboral. Això és el discurs dels polítics, el discurs dels governs, el discurs de les organitzacions empresarials, però el propi comitè d'empresa dels treballadors de la terminal pública del port, que participa en les nostres reunions, ja ha manifestat en moltes ocasions que el fet d'ampliar el port comportaria un nivell de robotització tal que tots els treballadors que estan ara en aquesta plataforma per a MSC que se traslladarien a la terminal nord, molts d'ells anirien al carrer perquè estaria robotitzada totalment aquesta plataforma, que és com se fan ara els ports. Aleshores, és una reconversió encoberta també que provocarà molts llocs de treball perduts. Vaja. Parlem del dijous. El dijous teniu diversos actes molt interessants. Què ens podries dir? Clar, nosaltres no parem i a banda dels recursos judicials que fiquem i les accions de carrer que fem, també procurem, intentem arribar el nostre missatge a la ciutadania, no? En actes de sensibilització, com és la xerrada que n'hi ha el dijous en el Saló de Graus de la Universitat de València de Ciències Socials. N'hi ha una xerrada sobre com hem d'encarar aquesta ampliació del port, no? N'hi haurà gent de la Comissió Ciutat Port, n'hi haurà gent de Per l'Horta, que també està integrada en la Comissió Ciutat Port. Estarà també Manu Pineda, que és eurodiputat, en esa conferència. És un acte organitzat per la Comissió Ciutat Port, per l'Horta i per el BEA, que és el bloc d'estudiants agermanats de la Universitat de València. I és un acte de difusió que n'hi ha a la Universitat de València a les 5 i a les 7 se n'anem correguent tots al musical de Benimaclet perquè fem una presentació, una festa presentació d'una campanya de crowdfunding per a finançar a la pròpia Comissió Ciutat Port en les seues despeses, perquè, clar, organitzar els actes que organitzem, una manifestació, per exemple, organitzar una manifestació té una sèrie de despeses, pues, de publicitat, de pancartes, de lloguer d'equips de música, de grups de música, les despeses judicials que també tenim per a tractar de que judicialment trobar on el port està fent mal les coses, tot això comporta unes despeses i hem de poder finançar-nos. Així és que este dijous vinent, el 2 de maig, a les 7 de la vesprada, en el musical de Benimaclet, esteu totes convidades a participar d'aquesta festa de presentació de la campanya de finançament. A tu què te ressona per dins, Javier? Ara com està la situació en aquests moments? I somies en que hi haurà la possibilitat de que se pare? O sigui, judicialment cal, no? Per exemple, si tindries que donar un percentatge, quin seria? Mira, jo te donaria un percentatge del 100% dient que l'única batalla que es perd és la que no se baralla. És a dir, aquesta batalla hem de seguir lliurant-la. Aleshores, en aquest sentit, ja no pense tant en les sentències judicials, que a vegades ajuden i a vegades no. Nosaltres estem pendents de dues resolucions superimportants. Una és
la que he comentat abans, de si ha de ser el Ports de l'Estat o l'Autoritat Portuària de València, com a integrant de Ports de l'Estat, la que decidisca si mediambientalment el seu propi projecte complís tots els requeriments, i si és un recurs que tenim pendent de resoldre, i després està el recurs de la pròpia adjudicació de les obres del port, perquè, entre altres coses, encara està pendent si aquesta declaració d'impacte ambiental és vàlida o no és vàlida. Aleshores, els recursos judicials estan ahí i moltes vegades no saps per on poden ir. Però el que sí que està clar és que si la ciutadania s'hi unís i les manifestacions que convoquem, com ara la que anem a convocar per al 31 de maig, volem que siga la tercera manifestació massiva que convoquem després de la d'octubre del 21, la de juny del 23, hem convocat esta per al 31 de maig del 24 i volem que siga massiva. És evident que depenent de l'assistència de gent podem tindre més força per a tractar de parar l'ampliació. Al final, l'última paraula la té la ciutadania, sempre. I la Carta d'Europa? Europa pot parar en algun moment aquesta situació? Anem a veure, en Europa s'estan intentant també en converses, en grups polítics, en el Parlament Europeu, en les diverses institucions europees, s'estan intentant també paralitzar aquest projecte. Clar, moltes vegades Europa el que diu és que és una cosa interna d'Espanya. Altres vegades sí que és de veres que si aconseguissis demostrar amb estudis que n'hi ha alguna influència negativa en algun aspecte mediambiental concret, sí que és de veres que Europa en la qüestió mediambiental és prou rigorosa. Aleshores, nosaltres estem treballant aquestes línies i no deixem de treballar-les. És possible que Europa en algun moment posi l'assumpte sobre la taula i fas a paralitzar-lo, però són diversos fronts els que tenim i no podem deixar cap d'ells en cap moment. Evidentment. Quines alternatives podrien trobar, no, a aquesta ampliació del port? Evidentment, no? Hi ha gent que està a favor, hi ha gent que està en contra, però sempre és un plaer poder escoltar altres tipus d'alternatives, no, a les que estan aprovades en aquests moments. Anem a veure, nosaltres partim des del punt de vista que l'ampliació no és necessària. En aquest punt de vista, el que nosaltres reclamem és que la infraestructura que està ja feta des de fa uns anys, que és el dic de contenció, que és un dic que s'endinsa més de 2 quilòmetres dins del mar i que és el que està ara paralitzant les corrents marines, nosaltres aboguem per enderrocar-lo. Per a que precisament aquest mal que s'està fent en la minva de les platges no se produïsca. Aleshores, dit això, econòmicament, evidentment, tenim un port i tindre un port és un privilegi, però no tot val a qualsevol preu. El port ha crescut ja tot el que havia de créixer. El port està infrautilitzat. L'alternativa que n'hi ha és gestionar-lo millor. Gestionar millor aquest port perquè n'hi ha moltes zones que no estan utilitzades d'aquest port. Aleshores, n'hi ha superfície suficient per a que aquest port estigui en funcionament durant molts anys. És més, en els últims 2 anys el trànsit de contenidors ha baixat quasi un 15%. Aleshores, tots els pronòstics de la pròpia autoritat portuària que feia de creixement no sols no s'han complit, sinó ha minvat. Efectivament. Aleshores, quan parlem d'alternatives, l'alternativa que proposem és enderrocar el dic nord perquè no necessitem més ampliació i una millora en la gestió del port de València, que ara mateix s'està gestionant de manera ineficient. Totes aquelles persones que estan veient, els espectadors, que vulguin participar recolzant a la Comissió Ciutat-Port, per exemple a través del crowdfunding, com ho pot fer? Bueno, el crowdfunding nosaltres, a banda que és una manera de finançar-nos, també és una manera de difondre la lluita, no? Perquè aquest crowdfunding, pues, per xarxes, per mitjans de comunicació, nosaltres l'anunciarem i és de veres que quan la gent participa, que podran participar a partir de 5 euros, pots fer una aportació, pues, en un bízum, en un número de compte, per internet.
És una manera molt senzilla de participar, de donar suport a una lluita ciutadana i una manera també de sentir-te que tu estàs formant part d'aquesta lluita, perquè a vegades no tots tenim el temps, ni les ganes, ni a lo millor, pues això, precisament les ganes i el temps és el principal, no? per a lluitar contra aquest tipus de coses. No? En el crowdfunding podran participar, que presentarem a partir d'aquest dijous, en qualsevol acte que organitzem de sensibilització també, i en la manifestació que, convoquem per al 31 de maig en València per a lluitar contra l'ampliació. Estan convidades tots aquells que vulguin vindre a aquesta manifestació. Si la fem massiva, evidentment tindrem molt més arguments per a dir que no volem aquesta ampliació. Evidentment, si fem una mirada enrere, Javier, hem vist que la lluita veïnal ha tingut els seus propis èxits. Per exemple, el llit del Túria, sempre l'anomenem. La comparativa ahir anava, ja ho sabem, perquè ho comentem així moltes vegades als nostres espectadors, allí anava tot el que és la zona verda del riu Túria, anava una autopista. Efectivament. Una autovia o autopista, com vull dir, anaven com 5 o 6 carrils de cotxes i anaven com després... Una autovia prevista que arribara hasta el port de València. Que arribara hasta el port de València. Efectivament, perquè... Ho vam posar molt fàcil, els camions i trailers. I no és només l'única lluita que hem guanyat, no? La del llit del Túria, que és nostre i el volem verd, era el lema. S'han guanyat moltes més lluites ciutadanes. Però clar, és que moltes vegades el ser humà, fins que no passa alguna cosa, no ho veu. Dite, per exemple, ara, per exemple, si qualsevol autoritat valenciana, ja sigui a nivell de Generalitat, Ajuntament, diera, no, anem a llevar el riu verd, anem a llevar el llit del Túria i anem a fer 6 carrils d'una carretera, 6 carreteres o 6 carrils. Clar. Jo crec que la gent es tiraria al damunt. Home, clar, tu ara ja has gaudit d'aquest parc. Exacte. Ja saps el que és. Ja saps el que és, però sembla que fins que no passa alguna cosa, clar, la gent no pren consciència. No sé si tens aquesta sensació moltes vegades. Costa perquè la informació és superimportant i tindre, diguem, el monopoli de la informació no és una cosa nostra. Normalment el monopoli de la informació els tenen els grans poders. Aleshores, la informació que donen és el que parlàvem abans, no? Dels llocs de treball del port, que en els mitjans solen dir que això representaria un augment dels llocs de treball quan en realitat suposarà una pèrdua. No? Aleshores, en les lluites ciutadanes passa el mateix. N'hi ha gent pues, que té una altra manera de veure les coses, que té una informació, determinada i s'anticipa a aquests projectes i sap veure tot allò negatiu que té. No? Parlem del llit del Túria, l'autopista no s'havia fet encara no hi havia un parc, però la ciutadania se va organitzar per a que no se fera aquesta autopista i se construïra un parc que no estava encara fet. El Saler se va parar, la urbanització del Saler. El Botànic en València també se va parar. Anaven dos torres. No? Les torres del solar del Botànic. La prolongació de l'avinguda de València al Mar, Blasco Ibáñez, destrossant el Cabanyal, la va parar la ciutadania. Hem de tindre el xip de que moltes vegades, més de les que pareix, sí que guanyem batalles. I jo parlo de les de València, però n'hi ha moltes batalles en molts llocs. Superviu, per exemple, que guanya moltes batalles també. Vull dir que n'hi ha moltes associacions que estan lluitant per el seu propi territori i ho estan fent molt bé. Moltíssimes gràcies, Javier. Un autèntic plaer, coordinador de la Comissió Ciutat-Port de València, Javier Canales. Que vaig molt bé i ja es contaràs a veure el dijous, no? Si va molta gent i participa i ese dia festiu. No? Sí, una vesprada de festa. Fantàstic, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer.